postguerra, les gelades i la mala fortuna dels nostres camps, la crisi econòmica i l'atur. N'hem passat ja de molt grosses. I ara, açò. Qui anava a dir-nos el que veuen els nostres ulls? Sort que som un poble amb gent meravellosa. Som solidaris. I estem units per tirar endavant i superar-ho. Com els nostres avantpassats, serem exemple de superació. Perquè som una ciutat viva, dinàmica, treballadora, amb visió de futur. Units, sempre fem coses grans. Els vilarelencs i vilarelenques som així. Emprenedors, valents i sensibles als nostres arrels i les nostres tradicions. Tornarem amb més força a gaudir dels amics, a jugar, a il·lusionar-nos, a comprar, a estudiar, a treballar, a viure i sentir Vila-real. Som gent valenta, amb ganes i amb un gran futur. I el més important, com sempre ho farem tots junts.